La Laura té 21 anys i estudia educació infantil a Bellaterra. És de Sabadell, però passarà el mes vinent a Prada, a la Catalunya Nord. Tinc una amiga que està fent pràctiques també a la Bressola i em va dir que si tenia l'oportunitat que provés de fer-ho perquè estava molt bé, com una experiència, que veies coses diferents. I quan l'autònom ens ho va plantejar vaig pensar que era realment l'oportunitat de fer-ho. Hola. Bon dia. Bon dia. Ets la Laura? Sí. En Cesc, com va? Bé. Bé? Sí. Mira, hi ha la Laura. En Cesc és el director del col·legi. Fa 3 anys que va arribar a Prada, atret per la peculiaritat de la Bressola, una de les 8 escoles en català que hi ha a la regió. Amb una metodologia alternativa, la Bressola col·labora a recuperar el català a la zona. Superimportant. És que això t'ho deuen haver dit. És escola d'immersió, vol dir que és català tot el temps, a la classe, al pati, a la cantina. Llavors una cosa que demanem sempre és els buenos, els vales, els pues, els... Mirar de fer l'esforç, perquè una cosa és que tinguin influència del francès, que és lògic, però que tinguin influència del castellà... Avui hi ha una noia, la Laura, que estarà aquí amb nosaltres tot el mes de gener-febrer. És una mestra, sí? I ens ajudarà, estarà aquí aquests dies amb nosaltres. Per què no li dieu com us dieu de l'embolo? Si em dic Paula. Je m'adic Rita. No, em dic Matteo. La Laura ajudarà a l'Ariadna a la classe de P5. La tutora, que també és del Vallès, s'ha hagut d'adaptar a algunes expressions rosselloneses. Veuràs que els nins utilitzen paraules que nosaltres no fem servir al sud. Per exemple, per dir berenar, diuen espertinar. Per dir vigileu, apolit, feu apolit. Els nens i les nenes són els nins i les nines o els mainatges. Sí que s'entén bé el que diuen els nens. Hi ha algunes coses que sí que notes que posen la paraula francesa i dius, ui, ara què estan dient? Però normalment sí que... Suposo que pel context també de la frase que t'estan dient, en principi jo no tinc problemes per entendre'ls. La majoria de famílies de la Bressola són francòfones. Tot i que a l'escola només es parla en català, a fora, el predomini del francès és aclaparador. Quan jo me'ls trobo pel carrer, hi ha alguns que em parlen en català, però n'hi ha alguns que em parlen en francès. Comencen a parlar en francès, després els dic, sí, què més has fet? Llavors sí que canvien de llengua, però si no, no. I entre ells sí, es coneixen, s'han conegut aquí a l'escola parlant català, però a fora parlen francès. Ells saben que el català és de l'escola. Un, dos, tres, pica, parla! Els meus pares parlen en francès. Tu? Francès, a l'escola català. El seu pare, a la Lauri, sí, parla català, Diu de poc, i s'enganya també. Tot el temps que vaig dormir a casa de la Lauri, diu, què passa aquí, Paula? Cal parlar català als petits perquè si no no podran mai comprendre el català. Perquè les mestres no volen que parlem francès aquí a l'escola. Els mestres estan tot el dia amb els nins per aconseguir que a l'hora del pati es parli català. Que ara, si te'n vas al sud, moltes vegades si vas al pati en una escola, no sents només el català, sempre sents el castellà. No hi ha com tanta consciència, no? Es parla el català a les classes, dius, val, ja està bé que se'n parli, però després cadascú fa una mica el que vol. El sistema d'immersió lingüística respon a una voluntat de que la llengua sigui una llengua real, que la llengua els serveixi per utilitzar-la en qualsevol situació. Si ens limitem a treballar la llengua a la classe, amb el llenguatge de classe, i a l'hora de jugar, a l'hora de barallar-se, a l'hora de menjar, no tenen el vocabulari que necessiten per fer-ho, no els estem donant una eina real, no els estem donant una eina que puguin utilitzar en el carrer, no? En Cesc també és el tutor de la classe dels arqueòlegs, la dels nens més grans de l'escola. Avui analitzen un article d'un diari en català. Trobat un rosegador prehistòric de 1.000 quilos i 3 metres de llarg que va viure... Trobat un rosegador. No ho sento. Trobat un rosegador. Ara, molt bé. I un rosegador què és? Ho vam comentar l'altre dia,
Un rosegador és una miqueta de la família de les rates, dels conills i tot. I aquí l'hem trobat, feia 3 metres de llarg. De manera general no treballem amb llibres de text. Hi ha la dificultat d'una banda que llibres de text en el programari francès i en català no existeixen, però per una altra banda perquè tampoc és la pedagogia que ens agrada més utilitzar. La metodologia de la Bressola no és la convencional. Per tractar cada tema, els alumnes treballen a partir de projectes basats en situacions de la vida quotidiana. La nostra feina és fer que amb tots aquests materials treballis igualment tots els continguts que hi ha dins del programa educatiu que mana l'estat francès. No? El nivell de francès, a més dels nostres nens quan surten, és bo. És el nivell de francès equiparable al de l'escola pública francesa i en alguns anys que hem tingut la possibilitat de comparar resultats, fins i tot els resultats eren superiors. La Bressola, però, és una excepció a la Catalunya Nord. Els anys de pressió sobre la llengua catalana hi han fet minvar molt el nombre de catalanoparlants. Doncs la situació lingüística, evidentment, d'una certa manera se pot considerar dramàtica, encara que s'estigui recuperant. Dramàtica per què? Perquè la tercera edat parla català de manera habitual i normal. La segona edat l'entén però no el parla, és a dir, quan dic segona edat parlo de la gent que ara pot tenir fills, i doncs, evidentment, la mainada que ens arriba a les escoles habitualment no parla català. El que hi ha és que la Bressola transmet un cert optimisme. Imagineu, fa 30 anys, feia 3 segles que no s'havia ensenyat en català i evidentment la població estava completament desmoralitzada de cara a la possibilitat d'aquest ensenyament. Ara veiem que al cap de 31 anys d'ensenyament d'existència de l'escola catalana va creixent i fa adherir famílies, aquí se matriculen moltes famílies que no tenen res a veure amb el català a nivell familiar. La Laila, la Lisa i la Nina no han après català a casa. La família només parlava francès abans que les filles estudiessin a la Bressola. Quan les nenes van començar a l'escola catalana, jo vaig trobar una noia aquí que era una mestra d'una altra Bressola i que em va donar cursos de català i hem començat a conèixer el català amb l'escola, més o menys. I dins de la meva família no hi ha ningú que parla català, només jo, les nenes i tothom troba això molt estrany. Aquest any la Nina, que ja ha acabat a la Bressola, estudia a l'institut, on l'idioma majoritari és el francès. Amigues meves com la Gabi, la meva millor amiga, tot això, també saben parlar català i quan volem dir alguna cosa que la gent no ens entengui, doncs aprofitem del català i ho diem en català. Al principi, però, no va ser el català el que més va cridar l'atenció de la Zoe en José a l'hora de matricular les seves filles a la Bressola. És sobretot per la pedagogia, la manera d'aprendre que ens agrada. És aprendre jugant i sobretot es basa en l'autonomia. I després és un afegit a la regió parlar català, perquè aquí encara es parla català o rossellonès. I això significa un plus, saps? A la tarda, en Cesc i la Laura han quedat amb en Felip i en Joan, dos veïns de la zona. Ells sempre han parlat català. Quan érem petits, era interdit, era prohibit de parlar català. Jo vaig tenir sort que el meu àvia i el meu avi eren catalans i parlaven català, no sabien parlar francès. I a l'escola? De cops parlaven català al pati, pas ni a la classe. Estava mal vist parlar el català? Mal vist no, però si vols jo me'n recordo d'una anècdota. La meva àvia es fotia del meu avi perquè parlava català al telèfon. Veus? El telèfon era un símbol de modernitat, doncs s'havia de parlar francès al telèfon. Ara el català té més prestigi, és més... està bé de parlar català, està bé de parlar català a la mainada, encara que la gent ho diguin en francès. Ah, c'est bien, vous parlez en català. L'èxit de la Bressola ensenya que si se n'obre més, hi haurà més mainada que parlarà català i que estudiarà en català. Va ser l'any que jo vaig començar. Molta gent a la Catalunya Nord treballa per la recuperació del català i es preocupa per la situació de la llengua en altres territoris. Quan era petit, al meu poble, podies passar dies sencers sense sentir ni un mot de francès. I a cop de televisió,
de ràdio, de premsa i d'un ambient pro-francès, tot ha canviat en molt poc temps. El català al Principat ara es parla molt, està molt bé, però les coses poden canviar molt, i molt rebent, molt de pressa.